Bona tarda, bon dia, segons sigui el cas. Aquí a FuturesCat. Continuem una nova sessió. Estem a dimarts, dia 22 d'abril, i ja tenim les nostres zones col·locades. Les hem ensenyat a la compte de FuturesCat de X i res, anem a veure, ja estem en un punt molt interessant, per tant, anem a veure què passa aquí. Quan han arribat aquí, en el punt dinàmic, ho han rebutjat, per tant, anem a veure. Anem a configurar copy trade, anem a operar amb l'express i el follow serà l'altre. Per tant, ja està, ja hi som. Estem a l'express, que és on tenim diners. I què ha passat aquí? Doncs anem a veure. Estem aquí atacant i queden 5 segons. Començarem amb 2 trades. Jo començo a la baixa perquè aquí han atacat molt. Cada vegada que han arribat aquí han baixat, no? Estan intentant pujar, per tant ja anem d'inici amb un trade a la baixa, veurem què fan i veurem què passa. Veurem què passa, que de moment ja ens està sortint bé. Com reaccionen aquí, És interessant això, Com que ens ha sortit molt ràpid aquest trade, assegurarem amb 100. Ja m'està bé, 150 fins i tot, poden continuar baixant. Doncs bueno, ja hem fet el primer molt ràpid. I res, aquí estem. Jo crec que continuarem baixant. Hòstia, és molt interessant, no?, aquests punts. Però bueno, ja, això no està actualitzat bé. Vull actualitzar-ho bé, no sé per què falla a vegades. S'ha d'actualitzar els punts. I ara, aviam, ara sí. Ara, més o menys sí. Bueno, al final ens fixem en això. Veieu com hem fet bé també, perquè jo crec que volen intentar passar. Tenim aquest punt, suport, resistència, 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 resistència. Anem a veure. Si no poden, ens anem a la baixa, veurem VWAP. M'agradaria molt un segon retest. Que hem fet aquí també el mateix, perfecte. M'està agradant això que veig. Jo crec que volen intentar sobrepassar-lo, no? Té pinta. Estem als primers 5 minuts, calmats, tranquils. Per què he entrat ràpid en aquest? Perquè justament estaven en aquest punt que a mi m'agradava molt i com aquí he reaccionat amb resistència, doncs el faig ràpid i ha sigut molt ràpid, no? Al final, el primer trade bo. Aquí tenim VWAP. Ho estan intentant de nou i no poden. Per tant, però jo crec que estan intentant, superar-lo. Què han fet al pre-market? Doncs el pre-market han estat pujant. Aquí ha començat i tot el rato han anat pujant, no? Aquí tenim un altre punt de suport dinàmic. I ara hem de veure ja com reaccionen. Estem esperant la segona vela amb calma. Ja portem 120, ens falten només 80 dòlars per arribar al segon day trade positiu perquè ens el compti a la compte d'Express i retirar de nou diners. Aquí tenim un balanç ara de 2.400. La meva idea és tornar a retirar 2.000, més o menys, veurem. No estan podent, de moment. Vull veure aquí com reacciona, això també és una zona forta de resistència. Està actuant com a tal. De fet, aquesta zona la podríem fer més... Mireu, aviam si podem... Aviam si podríem... quin punt és aquest? 140. Aviam.
140. M'agrada més. No m'agrada veure tanta zona grossa. Aquí, veieu com arriba aquí, 135. Potser 135. Seria més aproximat perquè veieu aquí això. Per això m'agrada més. Vinga. Li queda poc per passar a la segona vela i la segona vela pot ser que se'n vagin cap avall direct, definitivament, perquè no hem pogut passar, 15 segons per la segona vela de 5 minuts i aquí ja començaré a veure ja què fem. Jo crec que se'n poden anar cap avall perquè no hem pogut. 5, 4, 3, 2, 1 i comença la segona. Vinga. Si fan testeig aquí i no poden passar això, ens anem cap avall. De moment ja li poso perquè jo crec que no han pogut. Apretarem perquè jo crec que poden fer test de VWAP. Un interessant seria aquest. Si toca aquí de nou compraríem més. Anem amb 4. Vinga. Aviam què fem. Bon punt aquest d'aquí, no? També, per agafar força, potser. Sembla que volen baixar. No. Ara estan pujant. Aviam què fem. Estic sent una miqueta agressiu, perquè estan entrant això d'aquí, estan agafant força aquí, que crec que si agafen força aquí poden continuar baixant, perquè aquí tenim resistència, aquí tenim suport, ja estem en aquest punt que s'han quedat equiparats, i m'agradaria veure un testeig de VWAP. I el nostre punt de sortida podria ser aquest d'aquí. Aquí torno a entrar més. Estem anant forts, perquè això seria un punt de resistència important, aquest d'aquí. Per tirar cap avall. Amb 20. Anem massa forts, potser. Hem d'aguantar aquí ara, i si se'ns en van cap avall tindrem un problema. Amunt tindrem un problema, que l'estop és bèstia, però si ens anem avall, doncs seria suculent, no? Tenim 300 positius ja. Vull donar-li espai. Vull veure, han tocat aquí i s'han anat a la baixa, però tenen ganes de seguir pujant. Vull veure si toquen aquí, aviam què passa. Tenim menys 900, menys 1.000, seria un trade perdedor important. La importància d'aquest punt, tornes a fer resistència. Estan intentant pujar. Poden seguir pujant, tenim una dinàmica bastant a l'alça, poden arribar a trencar-ho bé fort, això. Vale, ara això actua com a suport. Aquest trade ens pot anar malament, però tenim això encara, no ho hem passat. Estem aguantant i tenim un suport, un stop loss bastant fort, bastant agressiu de 1.000 i pico.
Si no superen aquesta zona, ens hauríem d'anar cap avall i això ens hauria d'ajudar. Mira, ja estem a... No vull baixar encara les tablós, perquè ja això està actuant com a tal, com a actuar, que és una resistència important. I jo crec que si se'n van, fins i tot podríem buscar aquest trade d'aquí. Estàvem 20. Entra força, també. Puja molt ràpid. Aquesta vela d'aquí ha pujat molt ràpid, amb molta força. Se'ns pot anar, se'ns anirà. Perdrem els 1.500 avui. Estem allà. Estan agafant força i estan agafant impuls per saltar. Tornen a tocar. Donem-li una miqueta més de... Uf, és que és molt poc. Donem-li aquí... Ja estan saltant, han saltat. Molt malament, no? Al final ha sigut un tret agressiu. Bueno, ens pot passar, no? Ens pot passar. Estem en -4, tenim 800 de balanç, volíem anar forts i ho hem intentat. Doncs ara estan tirant cap amunt. No ho hem fet bé. Pot passar, no? Tot i així encara estem positius. I veurem allà com reaccionen aquí. Ara a mi la meva alerta és, bueno, volen passar, ho volen intentar, veurem si poden. Això potser seria més cap aquí, podria ser també, no? Torna a passar com a resistència. Volen, però no poden. Però ara sí. Ara estan entrant forts. És una pena perquè ara hem de remuntar. Ara sí que l'han passat. Això és una bona senyal que van cap amunt. I hauríem de veure el retest aquest per tirar cap amunt. Quin és el nostre objectiu, aquest d'aquí? A mi m'agrada. Vull veure el retest aquest. Entraré aquí. On el posaria? Aquí. I si tornen a tocar cap aquí, entraré més fort. Però ara ja haig de vigilar perquè em poden tancar la compta amb aquest trade. Bueno, per primera vegada esteu veient que estem entre les cordes. Tenim menys 1.400 i en l'altre també el mateix, no? Menys 1.400. Bueno, hem de veure amb què passa. Ara vull veure un retest aquí. Aquí torno a entrar. Hi ha força cap amunt. Ja estem tirant cap amunt. I tornaré a entrar si tornen a tocar cap aquí, sobretot si toquen aquí i no poden, entraré molt fort. Estan tocant. Poden venir a baixar aquesta banda per continuar l'impuls cap amunt. A més, si us hi fixeu, els estem aguantant més, Els trades estan sent de 3 minuts. Vull veure que tornin a testejar això d'aquí. Vale. Epa, això s'ha anat una altra vegada, no sé per què. Cada vegada que canviem de pàgina. Ai. I això és el mateix, no? Ha marxat. No sé per què. Se ha ido. Quan realment... Hem de veure que això s'actualitzi.
Ens està anant bé, el trade aquest, de moment. Punt de sortida? Aquí, d'aquí, perquè està molt lluny aquesta. Hem assegurat 300 per intentar escalar, o sigui, tornar als 1.000 i pico que tenim. Prefereixo assegurar-los. Aquest sí, perquè és una bona pujada. Uepala. Vinga. Estan pujant fort. Subim, anem-lo pujant. Vale, bueno, hem recuperat. Hem recuperat. Heu vist la gran importància de quan superen això, ho superen amb molta força. Bueno, segon trade, hem recuperat part, estàvem amb menys 1.400, ara estem amb menys 800, menys 900. Aquí tornem a tenir 1.500, que ja és un marge important, i estan pujant. Vale, què ha passat aquí? Doncs que el senyor Donald Trump ha anunciat que les negociacions per als nous aranzels van per bon camí. Per tant, què passa? Pues que pugen. Jo ara aquí no vull seguir això, perquè això és molt FOMO, no m'ho vull perdre. Poden continuar pujant, sí, però vull veure ni que sigui... Veieu aquí que estan creant molts gaps? Què vols dir, els gaps? Doncs el que us he anat dient, no? D'aquí a aquí aquí hi ha un gap. I d'aquí a aquí hi ha un altre gap, no? Per tant, aquests gaps que estan creant petits s'han de tenir en compte. Perquè el normal és que baixin fins aquí i continuem pujant. El meu punt seria que arribessin aquí, es paressin. Ha sigut una pena que en aquest trade d'aquí no haguéssim anat tan forts abans perquè hem perdut molt, perquè anàvem amb 20 contractes i en aquest trade crec que hem fet 6 contractes, diria. Si ens anem aquí, sí, diria que sí, perquè 8 contractes, hem arribat a 8. Vale. Allà. Vale, 890, ens està seguint bé aquesta compta. Allà, deixa'm veure una cosa. Aquí tenim fins a 4.000, vale, sí. Bé. 1.400 de marge amb la de 50k està bé encara. El tema és que hem anat molt agressius. Per què? Perquè sabem també que estem amb l'altre follow i l'altre sí que hem d'anar agressius. Hauríem d'haver esperat, potser... Veieu aquesta línia? Resistència, resistència, suport, suport, trencat, suport, suport, resistència, i ara està sent una bona. Avui hi ha fortalesa. És més, allà amb el volum com ha sigut. Què és això? Ah, bueno. Això, volum. Ha entrat volum també. Però amb aquesta vela de 5 ha entrat molt volum també, a la baixa. Què esperaria? Pues que poguessin arribar en aquesta zona d'aquí. Ja ho veureu. Aviam si ho aconseguim.
que vull que s'actualitzi bé, ara sí que s'actualitza bé. Per continuar pujant, a mi m'agradaria poder agafar tot aquest order block, o order flow, o order block, no? Que arribin aquí. Tota aquesta zona d'aquí, perquè arribin, testeixin i pugin. Això seria el price action interessant. Però també t'haig de dir que estan fent una cosa interessant, que és una petita parada per continuar parant, per continuar pujant. A veure. Aviam si toquen aquí i potser entrem amb dos. Perquè no l'estan trencant. Ara sí. Vale, no? Vale, aviam si entren aquí. Això m'ha agradat. La nostra entrada bona seria aquesta d'aquí, entrar aquí. Perquè veus aquí que va seguint bé i aquí han creat aquests gaps, que són gaps d'un minut, o sigui, no tenen gens d'importància. Ara, però mireu. Gap més important és d'aquí a aquí. O sigui, això seria un gap molt, molt menor, però d'aquí a aquí seria un gap d'aquells fear gap, el que us he anat dient en aquests últims dies. Això tendeixen a cobrir-ho. Però jo sobretot aquests els segueixo sobretot a gràfics de 15 minuts. Però sabent que hi ha això d'aquí en 5 minuts, em costa continuar amunt, perquè tenen tendència a tancar això. Mira, mira. Veieu? Que estan intentant anar a tancar. Què passaria? Seria molt maco, perquè estan a la zona de la nostra línia dinàmica, que arribin aquí per continuar pujant. Això sí que te'l compro i aquí seria una molt bona entrada per anar a seguir pujant. Vale, ja està aquí. Ja l'estan venint a tancar, no? Heu vist? L'estan tancant. Podríem anar a la baixa fins aquí? Sí, però també estan forts. I amb una pujada d'aquesta tan agressiva així em vull esperar. Perquè prefereixo anar a favor. Mira el VWAP està amb tendència cap amunt. Vull veure. Ja l'estan tancant. Vale, està aquí. Això ja seria aquí. Bueno. Això ja el que faria més. Perquè això podria ser un bon punt d'entrada. Quan entréssim aquí, ara aquí, al final això ha sigut notícia. L'estan tancant molt bé. Encara no podem anar amunt perquè s'estan trencant ara cap avall, no? Així que... I què passa? Que vull ser més conservador perquè estem en negatiu ara mateix. I hem de donar la volta a això.
ja m'estan agafant aquesta zona d'aquí poden estar agafant per continuar baixant i després aquesta zona d'aquí continuar baixant. Estic a punt d'apuntar per veure si em tanquen el gap aquest, però és que al cap de 5 minuts jo no sóc tan... I ara han tancat aquests d'un minut. De fet, han tancat el d'un minut. Podríem tancar, veieu? Que aquí han arribat aquí i han tancat el d'un minut. Si el d'un minut sí que l'han tancat bé. Hi ha pressió que la baixa, ja? Per mi el gap seria aquest d'aquí. Per tant, 10 més. Amb 15 estem agressius. Tinc ganes de recuperar allò. Tinc ganes de recuperar el perdut, però tampoc vull que me la tanquin. Seria xulo veure fins a VWAP. Anàvem 20. Continuem anant molt agressius. Avui no és el dia. No ho veig tan bé. És que han parat. Aviam si baixen. A mi aquesta zona d'aquí seria molt interessant que tanquessin això. Aviam si es foten... No, és que ens tancaran. No ho estic fent... No ho estic fent bé avui, Em sap greu. Aviam si fan metge. Estem anant massa agressius. Massa agressius. Si em passa positiu el passaré aquí perquè no vull perdre tants diners. Ara s'estan parant aquí. Poden fer una... Data fins aquí, són 1.100. I aquí seria perdre el compte. No val la pena perdre el compte. Però és que ho estan fent malament. Saps què passa? Que estic mirant massa el d'un minut i això em posa nerviós, perquè aquí ho estan fent molt bé. En canvi, si mirem aquest, doncs és millor. Que malament, per Déu, avui el Carles tanca i perd la compta. Fotrà molta ràbia perdre aquesta compta. I perdrem la compta. Molt malament, Carles. Muy mal. Muy mal. Muy mal.
Com perdre un compte tontament? Doncs entrant en FOMO, com ara estem entrant. Bueno, és la manera de que hem entrat en FOMO, hem perdut el compte de 50 que era Express i ara estem mirant aviam si podem arreglar molt agressivament el de 150 perquè estan aquí, estan en un punt de resistència també t'haig de dir i avui realment ha operat francament malament. Molt malament, però molt malament. Ens ha pogut l'avarícia avui, literalment. Diria que poc més. Aviam, sí. Estic provant, Vull veure aviam què passa aquí. No necessito fer gaire més. És que m'agraden molt aquestes pujades que han fet. I aquí estan agafant. Vull veure si tornen a baixar aquí, Anem molt forts, anem amb 70 contractes. Estem amb el compte de 150. La de 50 l'hem perdut. O sigui, hem perdut el compte express de 50 per burros. I és la forma de cremar, no? O sigui, les comptes al final. I aquesta també la cremarem. Si no es dona aquest trade, es crema. És el que jo he decidit. Ara si trenquen això, molt bé, ja anem a 1000 i pico, no? Però és que volem recuperar-ho, o sigui... 1.700, 1.600... Avui hem entrat en FOMO per què amb l'altre compte? Perquè estàvem convençudíssims que baixarien, continuarien baixant i avui no entràvem amb la mentalitat de que, ei, estan pujant, no miris el gap aquell
que estava convençut que el tancarien, i no vagis fort a la baixa, perquè avui has d'anar fort a l'alça, perquè t'estan dient que volen pujar avui. O sigui, ha sigut realment que no hem analitzat gens bé. Però és que gens bé. Estan fent això, anem, anem més forts, crec que podem fins a 100. Diria que ja no podem més que 100. Ah, sí. No sé quants contractes podem arribar a fer. Molts, per lo que veig. Sí,